El Cantagran veurà la llum per primera vegada a Olot amb la cantata anomenada Tòtems. Dissabte al migdia se'n va fer la presentació, aprofitant que les tres corals de la Garrotxa participants van portar a terme el penúltim assaig. Es tracta d'un projecte de l'Auditori de Barcelona que es desenvolupa a diverses ciutats de Catalunya. És el primer any que es fa aquí a Olot i la setmana passada vam tenir una grata sorpresa perquè les corals han treballat molt bé, els directors han fet una feina excel·lent i tots els cantaires se saben molt bé la partitura. Per tant, això et facilita molt la feina i fa que durant aquests tres assajos tinguem temps de poder posar en conjunt la feina que han fet per separat i que arribin a l'hora del concert, que jo crec que si els nervis no juguen una mala passada, que no jugaran, arribaran al concert disfrutant-ho moltíssim i amb un resultat, jo crec, que molt més que digne. Ja fa uns quants mesos que l'Auditori de Barcelona es va posar en contacte amb nosaltres per tal de poder portar aquesta activitat a la ciutat. Nosaltres el que vam fer va ser preguntar a les corals de gent gran que tenim aquí a nosaltres, tant a la ciutat com a la comarca, a veure si volien participar, i la veritat és que la resposta, per ser la primera vegada, ha estat una resposta excel·lent. Aquestes són activitats que ens ajuden a fer que les persones puguin ser protagonistes de la cultura, no només espectadors. Dominar un instrument o escriure bé és realment difícil, en canvi a la veu tots tenim aquest domini de la veu que és gairebé innat. En el cas de la Garrotxa hi participen un total de 80 cantaires de més de 60 anys, provinents de la coral del Casal de la Gent Gran, la coral de l'antic Hospital Sant Jaume i de la coral Puigsacalm. Són 8 cançons, són cançons elaborades, molt ben fetes, molt adequades per nosaltres, però ara hi ha un entusiasme que estem tots molt contents i tots estem pensant que serà una experiència que realment serà molt important i que la recordarem. Això ens dona molta vida perquè ens fa sortir una mica de la rutina de tot l'any. Estem acostumats a fer unes determinades cantades tot l'any, nosaltres anem sempre a les residències, que està molt bé, fem la cantada de Nadal, però potser tenir l'oportunitat d'actuar aquí al teatre, a més ho farem amb un conjunt orquestral, vull dir que això ens dona molta i molta vida i ens fa molta il·lusió. Tot i que ha sigut un mes molt intens d'assajos, doncs ens ho estem passant molt bé i no se'ns fa gens feixuc, al contrari, que ens dona motivació i ganes, doncs quan fem les nostres pròpies actuacions, doncs veiem que també ens serveix tota la feina que estem fent aquí. La cantata tindrà lloc el proper diumenge a 6:15 de la tarda al Teatre Principal d'Olot. I les entrades, a un preu de 5 euros, ja estan disponibles a la web d'Olot Cultura, al mateix teatre i a Can Trinxeria.